Què passa? Avui estem a la Costa Brava i visitarem el camp de Golf Lloret, pitch and pad i pàdel. El club té el seu bar-botiga, el seu camp de pràctiques, el putting green i els seus forats increïbles plens d'arbres. Bé, avui no jugo sol, m'acompanya en Joan Armengol, però tothom el coneix com en Tango. Farem 18 forats, tots els cops compten. Què? Som-hi? Tango, semblem dos fritis, tio. Sí, avui sí. Avui cas naranja contra cas limón. Qui guanyarà? Forat 1, 96 metres, handicap 3. És un forat complicat perquè no es veu el green pràcticament, de fet no es veu el green. A la dreta tenim fora límits i baixa una mica. Fes estiraments, Joan. Faig estiraments. Estic molt cascat, la dalt no perdona. Res, ben jove. No, s'han de fer estiraments. Doncs res, Tango. Molta sort. Molta sort. A tope. A tope. Triomfar com la Coca-Cola. Deixa'm fer 2 swings de pràctiques, Sí, perquè... No hem tirat cap bola, que consti. Jugo un 50, perquè per aquesta distància pot ser que em quedi un palet curt, però prefereixo anar curt que llarg, per la primera sortida. Bueno, em sembla que m'ha anat a green. Un peu a l'esquerra de bandera, però bé. Molt bé. Content. Vale. Bueno, 96 metres, no sé, tiraria els 52 graus i a veure què passa. Estic allà al teu costat, està bé. Me l'hem portat una mica també, però green, tots dos a green. Jo crec que cau una mica a l'esquerra. Haig d'anar amb compte. A més, no sé com roda aquesta Smart Core no sé què. El que no cal sempre jugar amb boles prou bé tampoc, Corre un poquet, Cau bastant a l'esquerra, Corre un poquet i cau bastant a l'esquerra. Bueno. Anem a veure com va el primer pad, tastem una mica els greens. Anava fort de collons. Sí, Però bueno, sort que ha tocat la bandera, si no la vaig a buscar al forat 18. Molt bé. Molt bé, tio. Cau a l'esquerra. Trec bandera perquè així veuré el forat una mica més gran. Molt bé. Déu-n'hi-do, m'ha tocat. Bravo. Ha rebotat aquí. Ja tens el primer par. Bé. S'ha de fer amb decisió. Aquests no es poden pas deixar... Forat 2, 108 metres, el més difícil del camp, handicap 1. A veure, puja moltíssim i hi ha fora límits a la dreta. Jo aquí us aconsellaria agafar un pal més com a mínim. Un forat molt difícil, vaig a tirar suau i a deixar-me una approach allà, vale? M'he passat. M'he passat. Està bé. L'últim dia que vaig venir vaig sortir amb el pitch i em vaig quedar just a l'entrada de green. Prefereixo no picar tan fort, una miqueta més suau i jugar un pal més, aviam si podem anar a mig de green. Molt bé. Sàvies paraules. Tocat arbres a la dreta, però bueno, Sí, la distància l'hem fet. l'he vist baixar, està allà. Bueno, intentarem acostar-nos tant com puguem. Si una miqueta d'herba alta, intentarem entrar a la bola per dalt. No ha estat mal. Es pot arreglar. No corre, però baixa moltíssim aquest forat. Déu-n'hi-do.
passat així, Ha passat així. Bueno, ho intentarem, aviam. Pujada, sense por. Ara. Ui, llegim malament. Bueno, intentarem-ho. Un 4, el handicap 1 del camp. Ja. No, està molt bé, tio. No ho sé, no sé cap on caus. Per tant, tiraré recte. Sembla que cau una mica a la dreta, però no ho tinc clar. Molt bé. Molt gran, Andreu. Oh, això és un verdi, amb un partit de hàndicap. Forat 3, 70 metres, hàndicap 10. No seria un forat difícil si no hi hagués un pi gegant al mig del green i bé, passar-lo per sota serà molt complicat, així que l'haurem d'aixecar. I el fora límits està a la dreta a tocar del green. Ojo, passar l'arbre sense passar-se. Passa. Sí. Tira. Vale. Molt bé. Ja hi ets. Bueno, jo jugo un 60. En principi, amb aquest pal, full swing són 70 metres, 70-75. Per tant, hauríem de superar bé l'arbre. Intentem-ho. Una mica a l'esquerra. Bueno, Una miqueta, però està bé. evitarem. Vale. Tiro jo? Sí. Estic allà. Jo crec que serà més fàcil batejar perquè tinc molta baixada. Intentarem que agafi bé la pendent. Molt bé, Texas Wedge. Ui, que curt. Tira. Un iogurt, dos iogurts. Continuo, Vale, I des d'aquí et faré el part. vamos. Apa, Déu-n'hi-do, Quines maneres de salvar. Uau. Cau a l'esquerra. I m'he tret la gorra per tenir més, saps? Refrigeri mental. Que t'empatolles, et fico una hòstia que... Molt bé. Forat 4, hàndicap 9, 76 metres. Baixa un pèl i s'ha de vigilar no anar llarg, o a la dreta, perquè podria penalitzar molt. Bueno, jo canvio de bola, deixo la Smart Core, aquella desconeguda marca rara, i agafo una bola de 50 cèntims. No per res, però m'he deixat l'esperó bé a casa. Déu-n'hi-do! Bueno, torno a jugar al 60 perquè el perill està a darrere del forat. Per tant, millor quedar-se curt que anar llarg. Un pèl a l'esquerra, me les emporto a l'esquerra. Però bueno, és aprofitable. Bona força, Tango? Sí, la distància bé, ja estima la direcció. Però bueno, ara ho arreglem. Molt bé. Ai. Déu-n'hi-do! I per què això, ai. Per culpa de la bandera, t'ho dic així. No, bueno, Si no, igual, farem estava el dins. 3. Amb el 3 em conformava, els verdis ja cauran. Molt bé, ben tirat. A una mica a la dreta, però molt poc, S'ha d'anar amb compte no passar-se. Bravo! Sí senyor, olé. Som-hi! Som-hi. Vinga, va! Vinga, va, som-hi.
Forat 5, 80 metres, handicap 5. Si la bola se'ns desvia a la dreta, és molt probable que toquem un arbre. El fora de límits està al fons molt a prop. He tocat el pi de la dreta de tot i no sé on està. No ho sé. Serà bona. Hosti, està al costat de bandera. No es veu gaire des d'aquí, però està al costat, eh? Aviam si fem un verdi, aviam si fem un verdi. Quina bola, eh? Enhorabona. Sas, us presento la meva obra d'art. Però va, anem a acabar-ho. Molt bé. Va. Bon verdi, eh? Sas! Si faig el verdi, doncs ho celebrarem, i si no, El verdi no, el par. està bastant a prop, eh? Mira, posaré bandera, que avui m'està anant bé. És recte, no hi ha més. Ai, aquesta força! Sí, massa fort, eh? Si bé torna a sortir per fora. Algo que em passa a cada vídeo. Cada vídeo em surt i em torna a entrar la bola. És per la bandera, és per la... No sé. Forat 6, 97 metres, handicap 11, baixa molt, així que podem tirar un pal menys. A més, hi ha fora límits al final. Bravo. Forat 7, 73 metres, handicap 4. És un forat complicat en pujada, i a les boles els hi costa arribar, i el raf abans de green és molt complicat. Som-hi! Té pinta que està al costat de bandera, això, Tango? Sí. Com ho veus tu? Molt a propeta, aquesta. Déu-n'hi-do, molt bé. Amb ganes, aquest forat? L'hem de deixar green, va. Gràcies a l'arbre. Me l'ha tocat una branca d'un pi i ha fet... Oh, quina llàstima. Ha botat un altre cop a dins del forat i ha sortit. Aviam aquesta caiguda. Fregant, eh? Fregant, molt justa. Molt justeta. Vale. Molt bé. Bon par. Una Ja tenim llàstima. el par. Forat 8, 69 metres, handicap 17. Baixa lleugerament. Anar llarg o a la dreta ens penalitzaria moltíssim. Ai, a l'esquerra, eh? Hem estat de sort. Has acabat a green, eh? Sí, s'ha quedat a green. Bueno, aquesta tendència a anar a l'esquerra. Iniciativa és la veritable esquerra. Busco deixar-lo al costat, sense por al marge. Sin miedo al éxito. Me l'he endut una mica com tu. Està bé, bon resultat. He fet una mica de feina. Molt bé. Andreu, aprovet. Vols veure el verdi? Home, i tant.
Doncs espera't un altre forat. Aquesta miqueta de iogurt que se va... Aixafo la línia, No et preocupis. Doncs apa, ja hi és. Molt bé, Tango. Bon Merci. part. Senzill. Xap! Home! Aquest no me l'esperava, Molt bé, molt bé. Home, ha sigut un pat ben bé... Què hi havia aquí? 5-6 metres. Sí, 6 metres ben bons, Bravo. Forat 9, 87 metres, handicap 8. És un forat amb baixada, i una altra vegada el que no vagi recte, pringa. Molt bé, Déu meu, molt bona aquesta. Molt bé, molt bé. Bravo. Que més en pressió, tio. Hi ha molta gent aquí, ara. Els m'ha sortit molt malament, que m'he anat a l'esquerra. No és bo beure tant whisky. Desastre, tio. Estava molt enterrada. Molt complicada, Aquí havia d'haver fet un globito, però bueno. És igual, ens menjarem un 5. Ya verás qué bien, al ver que esta receta te sale a ti también. Vale. Bueno, Bueno, què hi farem? Solo se vive una vez. Possiblement el birdi més fàcil d'avui. I recte, vol dir que... no m'ho puc creure. Semicorbata. Què t'està El birdi passant, més donat Andreu? del dia. Què t'està passant, Andreu? Que t'empatolles. Et fico una hòstia que... És la pressió. Oita, tot aquell públic d'allà al fons. Home, aquí al costat també en tenim, Clar, això posa pressió al final. Bueno, amb pressió o sense, aquest és el resultat dels primers 9 forats. Per algun motiu de la vida, a mi avui m'està entrant tot. I en Tango tampoc li està anant gens malament. La qüestió aquí és... podrem mantenir el nivell? Qui sap. Bé, gràcies per haver vist aquest vídeo i si t'ha agradat, dedica un moment a subscriure, deixar un like i res, que és gratuït i a mi m'ajuda molt a seguir creant contingut. Moltes gràcies i fins aviat.